Allà. Bueno, gràcies per convidar-me i, poder, i poder estar aquí davant de vosaltres. L'avantatge que tenim és que la gran majoria de vosaltres ha fet el curs, eh, tant al maig com a, al setembre, en la qual cosa l'aportació que es pugui fer aquí doncs són quatre pincelades de lo que ha estat el producte. No? Quan em van comentar de fer l'elaboració el, el d'aquest producte, doncs, admeta que jo no sóc el, el, titular, entre cometes, del bàsquet de, a, a però sí que més que res per una raó d'higiene personal, perquè és que jo faig bàsquet durant les meves hores lliures, sempre faig bàsquet al cap de setmana i una mica més de bàsquet seria una mica de sobredosis. No? Però sí que m'interessa molt el tema de com poder a, a, introduir encara més una mica aquest esport que penso que ara per ara en el segle doncs estan una mica en recessió respecte a lo que és eh, l'ús del bàsquet a, a presons. No? I investigant una mica i fent una mica el, el, treball ens van adonar de que, de que hi ha eh, molt, molt pocs centres on sí que hi hagi una, un grup estable de bàsquet. I, i no sé si és per manca d'interès de, dels interns o perquè realment eh, hi ha una cosa que nosaltres com a professionals potser no estem fent bé. No? El bàsquet, al ser un esport d'equip, necessita, necessita d'una mica d'especialització i una mica de rol no? dins de, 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 del, del joc. I al ser un esport que eh, té un reglament bastant complicat, des de fora si no el dominem doncs crea una mica de tabús perquè a l'hora d'enfrontar-nos a, a un intern que potser en sap més de reglament que nosaltres, doncs això pot ser que sigui un... pot, pot iniciar un petit conflicte d'autoritat dins de la pràctica i com que nosaltres el que volem és minimitzar els conflictes, doncs, doncs deixem de fer aquesta pràctica o si s'ha de fer la pràctica doncs que l'intern la faci al seu pati. No? I per això l'oportunitat de fer aquest producte és bastant interessant en el fet de que si teniu ja una, una eina eh, per poder introduir aquest esport a presons, doncs millor no. Què significa l'esport d'equip? Doncs té moltes avantatges. venim ara d'una xerrada d'esports de, individuals en el que a l'intern sí que hi ha una superació personal a, a nivell físic i a nivell mental, però quan aquesta superació personal ha de ser, entre cometes, eh, compartida, doncs penso que encara enriqueix més l'activitat. No? I això què significa? Que hi ha gent que potser no sap votar però pot passar la pilota. Hi ha gent que no sap votar però pot defensar. Hi ha gent que no pot, no pot votar o no pot passar però sí que pot xiular. O si sigui, n'hi ha molts rols dins del bàsquet que, que podem fer participar a, a tots els interns del centre, no? Referent al tema del reglament, hi ha una cosa que també és un avantatge de cara als interns que, que són iniciats en aquesta activitat. No? El problema que tenim amb un esport com és el futbol és que, com que de futbol en sap tothom, doncs els conflictes encara augmenten més, eh? perquè és una decisió contra una altra. No? en aquest entina del bàsquet si si els interns que venen a fer aquesta activitat són primaris, doncs, el tema realment eh, augmentaria en tot cas la disciplina i eh del del mateix intern, no? Les particularitats que té el bàsquet dins de presons. Doncs, eh és una incongruència que quan més equipaments tenim de bàsquet més bàsquet s'està fent, menys bàsquet s'està fent a presons. No? O sigui, ens han donat, eh, hi ha molts, molts pavellons ara a presons, eh, en cistelles, però normalment aquelles cistelles s'utilitzen dues hores a la setmana, tres hores a la setmana a nivell de grup i malauradament només es fan servir a nivell individual doncs, esporàdicament a, a algun, a, a intent que vol tirar cistella, vol practicar o algun contra un, algú ventiu, però no com a pràctica arreglada no? i monitoritzada. I aquí hi està el paper dels monitors. No? I en el, primer, en el primer curs que vam fer a Lledoners vaig introduir el tema de quins són els perfils que nosaltres hem de dominar a l'hora de convidar els interns a, a poder eh, fer aquesta activitat. No? tothom eh, a, dins d'una població de 800 interns o de 500 interns sempre ens trobarem un tant per cent que han fet bàsquet d'escola, és a dir, des de petits, que han competit, que han estat federats. Després ens tenim, i sobretot és la, la, el, el gruix de, dels participants, serien els interns que fan bàsquet al carrer. I això en el 21, doncs aquest gruix d'interns responen a un perfil molt de, de països sud-americans, dominicans, equatorians, que sí que fan un bàsquet, però mai han estat en un equip, sempre han, han fet bàsquet al, al carrer, i inclús tenen les seves pròpies normes de bàsquet. No? I això, eh, davant dels que són jugadors federats, doncs crea un conflicte que és el monitor el que ha d'intentar resoldre. No? Però si el que volem és que la pràctica del bàsquet... Uh, sigui d'un grup estable, no podem aspirar a tenir 10 interns que siguin federats. Eh? Tampoc podem aspirar a que totes 10 o 15 interns de trobar 15 interns que siguin basquetboleros eh, de, de carrer. Haurem de complementar, no? I, i això és, aquí és on nosaltres hem d'intentar atacar, no? que són els intents que són curiosos, eh? els intents que estan a la grada, que els encanta el bàsquet, que si estan a la sala de dia veuen tots els partits de bàsquet que poden, però curiosament eh? no, han fet, no fan la pràctica del bàsquet per inseguretat, perquè no dominen la tècnica, eh, però els hi encanta, no? Doncs em sembla que aquí és el camp on hem de treballar més eh, si el que volem és que, que la pràctica augmenti. I després estan, per últim, els jugadors espontanis. I aquests jugadors espontanis són els que a, acabaran de, de, de tancar el cercle. No? Normalment els jugadors espontanis són jugadors o són interns que dominen altres pràctiques esportives i segurament dominen si féssim futbol, fan bé futbol, fan bé handball, fan bé tennis, fan bé ben bé tots els esports, no? I que per acabar d'omplir el cercle aquest, doncs hem d'intentar també de que siguin capaços de fer una pràctica arreglada i estable de bàsquet. Referent a... He d'anar molt ràpid, eh? <laughs> Perquè si no, l'horari... Per poder, per poder aconseguir un perfil d'un grup estable de bàsquet, no només ens hem de fixar en aquest, això que acabo de comentar, sinó el que penso que seria molt més adient i en relació amb la xerrada que hem tingut abans, és poder aconseguir que el bàsquet sigui una eina l'eina que, que aglutini una mica la transversalitat quan dic el bàsquet qualsevol esport d'equip o qualsevol pràctica eh? la transversalitat versus els programes eh, de programes que assisteixen a presons, eh? ve a debi, ve tòxics, ve vidro, eh? perquè eh, penso que hi ha molta... Nosaltres estem, no sé si perquè volem nosaltres o perquè estem una mica així, els fins i tot ara tenim el despatx també a una altra ubicació que no, que, que no és pròpiament dit la, la de tractament, sinó el pavelló, no, no ens relacionem gaire eh, amb els psicòlegs ni amb la gent que es fa que fa, que fa programes eh? i això penso que eh, com a esport d'equip hauríem d'intentar atreure una mica els psicòlegs, atreure una mica els educadors, atreure una mica eh, els de la infermeria i no per aconseguir estrelles de bàsquet ni per aconseguir eh, poder tenir federats ni, ni jugadors de carrer, Sí, és que el bàsquet es treballa molt millor eh, a amb intents que no han fet mai, mai bàsquet. Eh? Per què ho dic això? Perquè quan algú s'enfronta a situacions de, bueno, com dit abans, que, no, que les coneixen, de, que no saben reglament, hem de començar de zero. I quan algú comença de zero, doncs, els prejudicis es deixen de banda. No? Posem un exemple, el Devi, quants, quants intents que no obeixen o que no són capaços de respectar normes podrien dir que, lo, que acaben de fer una acció de passos i ells diuen que no són passos doncs si no en sap què haurà de fer? Pues doncs fer cas a aquell, a aquell monitor que li està dient que són passos o dobles o tres segons alguna uh, vegada fet, jo he fet l'exercici de xiular malament uh, a posta, a propòsit a veure com reaccionen, uh, si són capaços de baixar el cap, si es queden o, o ara deixo de defensar. Segurament hi haurà intents que agafaran la pilota i si estan al dins del pati què faran? Pues la xutar-la i que ja s'ha acabat l'activitat. No? Doncs coses d'aquestes que un intern d'aquests que sí que està acostumat a fer, a fer l'activitat del bàsquet, doncs intents que són primaris en el sentit d'iniciació del bàsquet o qualsevol esport d'equip, segurament que ens aniria molt millor. Eh? O sigui que per mi l'objectiu no és aconseguir 10 jugadors de bàsquet i que guanyin els Jocs Olímpics penitenciaris, sinó que poder acostar a la pràctica del bàsquet a aquells interns que no han fet mai aquesta pràctica. I davant d'això sempre ens trobem el tema de, i amb això penso que acabarem, el tema de la democratització del bàsquet. Eh? el bàsquet des de fa molt, molts anys sempre ha estat vist de fet va ser el primer esport entre cometes elitista no? de, com a mínim a la meva ciutat que és Santa Coloma Gramenet els que fan bàsquet ui, un esport que ja és a cobert ja és elitista no? Uh, necessites comprar-te unes bambes adients no? pel bàsquet bueno, però és que després si no ets alt Uh, no faràs res, no aconseguiràs res, no pots jugar a bàsquet si, si no ets alt, per què fas bàsquet? No? I el meu objectiu és una mica això, doncs democratitzar una mica el bàsquet per tothom, i per tothom significa pel que fa 1, 60 com que pel que fa 220. Què heu vist algun jugador de futbol de 220? Eh que no? Doncs és democràtic el futbol amb, aquests, amb, aquests, amb els nois que fan 220 o 215 o 2 metres? No. En canvi, el bàsquet, que heu vist jugadors petits de bàsquet que ho fan bé? Segurament algun, no? I amb aquests vídeos vull posar una mica en solfa a eh, això, no? Actualment, ho dic per aquí, actualment el millor jugador de bàsquet del món d'aquest any, 2015, fa 1, 85 o 80 i, I és el millor jugador del món, ara per ara, no? És a dir, eh, jo també sóc una mica... De se'n diu eh, romanticisme del bàsquet, no? Eh? No té per què eh, ser un jugador de 2-10 o un jugador de 2 metres el millor jugador del món? Què podeu dir? Eh, és que segur que té més facilitats. Eh? Si tu ets alt, segur que tens més facilitats. Bé, bueno, ell pot potenciar la seva facilitat per arribar a l'aro, però les coses que pot fer un jugador petit, no? que també ha de potenciar les seves, les seves qualitats per tal que el bàsquet sigui com ho fa ell, que és tremendo. Aquí us poso primer el amigo Pau Asol. D'acord? Veieu aquí... Clar, en Pau, en Pau Asol fa 2.15, eh que sí? Oi que està molt més a prop de l'Aro? No? I a més a més em ve, em ve, molt bé perquè curiosament ha sigut el millor jugador de l'Europeu fa un mes. Eh? Veieu que està molt a prop de l'Aro? Bueno, pues aquesta cistella són normalment en pau, menys a l'Europeu que s'ha destapat com triplista un altre cop. Uh, eh, les cistelles d'en Pau normalment són dos punts. No? No es veu molt bé. Veieu que ell en la pilota no fa gaires coses, eh? Que no, simplement fa un bot, fa dues passes a llarga LT, que li deien eh, i com que està molt a prop de l'aro eh, doncs té èxit eh, un bot i cap endins veiem l'última com que és molt alt pot passar la pilota per sobre dels seus defensors. És allò que dèiem abans, és a dir, tu pots ser eh, un jugador de bàsquet i només passar la bola. Veiem la última, que no es veu gaire bé. Daniel. Tenim l'altra, està aquí, no? Ahí està. Molt bé. Doncs ara us presento ara el millor jugador del 2015. Aquest nano es diu Stephen Curry i bueno, no arriba a 85. D'acord? Doncs ara podem veure les coses que pot fer un, un nano a la NBA amb un 85. Però és que no, no, funciona gaire bé, no, l'Àngel? Mira, és aquest home que vota. Eh, veieu que al costat... Ja n'ha fet una, no? És aquest nano, eh? Aquest que rebe el número 30. Ja, ja, ja. És el número 30, eh? Aquest. Bueno. Fixeu-vos que, que li treu dos caps. D'acord? Amb Pau Gasol abans dèiem que eh, els bàsquets que fa normalment són de dos punts. Perquè, però és que aquest fa bàsquets que valen tres punts. D'acord? O sigui que, que amb això que vull arribar? On vull arribar? és important que, que pensem que, que encara que siguis gran o encara que siguis petit, que encara que siguis gordo, tinguis massa, massa pes. No us he posat un vídeo de Saquil O'Neal, que també va ser en el seu moment el jugador més important de NBA i passava 130 quilos. D'acord? O sigui, el bàsquet hem d'intentar que no tingui més tabús sinó els, els límits que cadascú es posi. D'acord? I amb això només us convido a tots a que no només li dieu de fer bàsquet a aquell que ho fa bé, sinó a aquell que li agrada, el curiós i l'espontani, per tal que pugui ajudar que la pràctica sigui més estable dins del, del centre. Eh? I amb un nano així és més bonic el bàsquet també. Bueno, és molt tard... Gràcies, per, sobretot, a la gent que ha fet el curs. Uh, uh, gràcies al TF per, per poder escollir el bàsquet com a, dinamit, com a producte d'aquest any. I espero que, que veieu una bona temporada de bàsquet, tant a NBA com a CB o a Euroliga.